La secció de patinatge del Reus Deportiu ha patit aquest estiu un important trasbals. Fins a 16 patinadores del grup Xaugran han abandonat l'entitat per desavinences, incompatibilitat d'horaris o per emprendre nous camins en l'àmbit professional. Davant d'aquest fet, el club ha optat pel relleu generacional. Aquesta temporada, les campiones del grup Xau Júnior passaran a formar part de la categoria absoluta i la marxa d'una de les cares visibles de la secció, la ja exentrenadora Laura Rodríguez, comporta també canvis en l'equip tècnic. Montse Fornós serà la nova líder d'aquest nou projecte. La temporada 2019-2020 serà, doncs, un any d'adaptació. Tenim molt bones sensacions. De fet, crec que les patinadores del grup Xau Júnior que pugen ara tenen molta força, molta alegria i sobretot molt bona actitud que ens poden aportar. I les noves integrants que venen de fora, de fet jo ja les coneixia, havia compartit pista amb elles, i altra gent que ha entrat nova també es coneixia, i també crec que poden aportar molt bon rotllo al grup i no hi haurà cap problema. De fet, els entrenos que portem hi ha hagut molt bona cohesió de grup. Tot i així, el Reus treballa amb la mateixa dinàmica que en temporades anteriors. L'equip ja prepara la coreografia que s'estrenarà el proper mes de gener al campionat territorial de Grup Xau. Sí que és veritat que la idea a data d'avui ja està tancada, però sempre a mesura que van avançant els entrenos, sempre la idea es va donant més forma i va canviant. Vull dir que segurament la idea que tenim ara, quan fem la presentació del nou Xau, doncs pot ser que hagi canviat una miqueta. També es basa molt en el nombre de patinadors que tenim i en el nivell, no? L'objectiu no canvia. Participar en els propers World Roller Games 2021 a Argentina continua sent el repte assolit.